No paris, Vamos, vamos. I rascar, tio. Tornem a la tallada i llavors podem no és que l'hem forat a la cara. No? I ja la baixa suau. Vigila el revés. Se l'arriba. Has posat a punt i... Anima't. Yo.
Con que estás en la revista, que sí, si no, pues si estás en la revista, que se va a arribar. ¿Vale? Con saques, en serio. Si va a augmentar todo el mundo,
vas bé, seguim, vamos. Vale. Vamos. Temps. Si no estàs doncs llavors no facis. Capatall i me l'ha preparat, si ho saps, tindrà. No, perquè fes una feia, està bé. Si és una mica, no, i m'ha matat cap al revés i ja està preparat. Si estàs així, ara no ho dic. No cal que sigui, ho has aguantat. Saps que has d'estar saps que has d'estar. No m'has bloquejat. Dime, dime. Farà un? Bueno, si comences guanyant, pots remuntar. Estic superfreda, no sé jugar. Saps jugar? Ella només aguanta paciència i aguanta una mica de... No et farà la primera, aquesta només de tirar-hi una sobretot arriba. No comences guanyant, igualment. Temps, sisplau.